Acabem ara la reunió del Consell Econòmic i Social, els agents econòmics, socials, els grups polítics de la ciutat, treballant junts. Crec que junts, units, és com aconseguim les bones coses per a la ciutat. Hem donat compte en el Consell Econòmic i Social dels pressupostos de 2025 per a Gandia, que aprovarem esta setmana. Són els majors pressupostos de la història, els més ambiciosos, els que més inverteixen i els que més reforcen els sectors productius, però està bé escoltar i enriquir-los de les propostes dels agents econòmics i socials, com també farem esta setmana dels grups polítics. Les bones idees dels altres també són ja, des d'aquest moment, les nostres idees. I des d'aquest principi treballem. Aquesta acció de govern, aquest rumb, des de la capitalitat i des del lideratge, ha de ser necessàriament enriquit amb pactes, amb acords, des de les visions de tots els grups polítics i dels agents econòmics i socials, i això és el que hem fet en este Consell Econòmic i Social convocat per als pressupostos de 2025. No sols uns pressupostos inversors, també uns pressupostos per a avançar des de totes les visions, que és com crec que se fa ciutat, des de la unió, des de la confiança i lluny del soroll que tenim en altres àmbits de la política.